Jo crec que natura, sobretot perquè gran part del nostre territori també és patrimoni de la humanitat, no? De venedor amb una botiga d'esports i ho recordo doncs, com una experiència molt maca, molt enriquidora i sobretot la gratificació al salari també va ser un moment important. I vaig comprar una mountain bike, em feia molta il·lusió i va ser la primera bicicleta que vaig tenir. La bici, encara la recordo, una bici de color groc. Econòmicament, Andorra jo crec que té moltíssims atractius, no? Doncs des d'una competitivitat fiscal homologada i transparent doncs, que fa que hi hagi moltes oportunitats per a aquesta vessant, un entorn d'oportunitats també pel procés de diversificació també econòmic que Andorra ha iniciat, una flexibilitat, una adaptació també molt ràpida doncs, als canvis normatius i una estabilitat també del marc jurídic i legal que empresarialment també és important. Hauríem de millorar sobretot en digitalització, en simplificació de processos. De fet, és una de les coses que s'hi estan treballant i que espero que aquesta legislatura doncs, es puguin veure ja canvis substancials. Home, el convenceria segurament primer fer-li un tomb pel centre del país, no? Veure el dinamisme que tenim, explicant-li doncs, que Andorra, tot i tenir unes puntes estacionals, segurament econòmicament parlant, doncs, pràcticament té activitat tot l'any, que a Andorra doncs, hi ha un creixement econòmic importantíssim i que els últims anys s'ha estat demostrant i sobretot les grans oportunitats i els reptes que té el país i que ofereix per endavant, no? Doncs jo demanaria el tren. Si pogués triar, soc un amant més que no pas l'avió, que també és una altra possibilitat de desenclavatge, no? Però el tren la veritat és que permet una experiència diferent i jo personalment aprecio molt. Doncs miri, per no dir-li cap empresa, perquè sóc el ministre d'Economia, li diré una entitat que admiro molt, que és la Fundació de Nostra Senyora de Meritxell, que dona una oportunitat d'integració a moltes persones del país i a més ho fa amb un servei i una qualitat increïble. Invertiria al tecnològic. De les poques coses positives que ha portat la pandèmia doncs ha demostrat que aquest sector té infinitat d'oportunitats empresarials i de creixement també i sense cap mena de dubte la meva aposta i la meva hipotètica inversió, perquè no soc multimilionari evidentment, doncs seria dins d'aquest sector. Em quedo amb una aplicació que s'ha desenvolupat aquí a Andorra, que és el Pi5, que va començar amb unes idees molt concretes, amb una utilitat molt concreta i que s'ha expandit i que s'està utilitzant doncs, per temes de rescats, per temes de salut, per temes de geolocalització i per tant doncs, m'agradaria destacar doncs, perquè aquí al país tenim coses bones, bons emprenedors també, doncs, aquesta iniciativa. Si pogués tirar enrere, doncs, crec que li diria al meu jo doncs, que s'ha d'arriscar, que s'ha d'invertir, que s'ha de ser emprenedor i que a la vida qui no arrisca no pisca. No?